Vilafranca, la vostra ràdio. Un projecte que seguim atentament al Gamma Extra des del seu naixement i que està vivint ja aquesta segona edició és el projecte Verema Solidària. Aquesta experiència que uneix territori, vi i responsabilitat social amb l'objectiu de captar fons, de captar recursos que es destinen a entitats que lluiten contra l'exclusió social i la pobresa a casa nostra. Una segona Verema Solidària que hem presentat i que ara enceta una nova etapa, i és que ja ha obert la campanya de micromecenatge. Amb nosaltres, Jordi González, impulsa fundraising de Verema Solidària. Bon dia, ben tornat. Hola, bon dia. Una etapa important i emocionant aquesta, el moment en què s'obre ja aquesta campanya de micromecenatge i, per tant, tothom pot fer-se còmplice d'aquesta segona Verema Solidària. Sí, ara ja arriba el moment aquell en què els nervis estan ja a flor de pell per veure els resultats que la precampanya que hem fet per explicar el projecte a tothom, doncs d'alguna manera dona els seus fruits amb que la població en general, tothom que tingui ganes de participar d'una experiència de vi i vinya, doncs pugui fer el clic i fer la seva donació, no? Ja hem començat, el dia 26 es va obrir les portes al micromecenatge i realment estem prou contents dels resultats que tenim fins al moment, però tot just portem 8 dies, vull dir que encara queda un camí per endavant i creiem que podem créixer molt més augurant doncs, el paral·lelisme de l'any passat, no? De que realment vam arribar a aquests quasi 10.000 euros i enguany la previsió és, evidentment, superar-ho. 18.000 euros. 18.000 és l'objectiu màxim, que seria com aquell que diu que treu un excel·lent, no?, als exàmens. Nosaltres plantegem uns mínims perquè les veremes es puguin fer, que són 4.500 euros. A partir d'aquí, tot el resultat que sigui millor, doncs, evidentment, seran més aportacions per a les entitats, que en aquest cas recordo que és la Fundació Mas Albornà, d'aquí Vilafranca, i a les Terres de l'Empordà doncs, tenim la Fundació Astrid 21, que ambdues treballen, com bé sabem, per Mas Albornà, no?, per la millora de la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual, no? I, per tant, creiem que és un bon projecte, una bona manera de ser solidaris enguany amb les entitats del tercer sector. Ens deies que ha arrencat prou bé aquesta campanya de micromecenatge. Quants clics, quantes complicitats heu sumat en aquests primers dies? Bueno, ahir estàvem fent una analítica que portem en aquests 8 dies i ja hem superat amb 1.000 clics en relació a l'any passat. El que amb tota la campanya vam fer l'any passat, aquest any hem superat amb 1.000. Per tant, no és sorpresa, perquè ens ho esperàvem, francament, però sí que ens fa estar il·lusionats en que si en 10 dies portem aquest ritme, doncs encara en queden 30 dies més. Per tant, només cal fer aritmètica i és on podem arribar, no? És cert que també multipliquem per 4 les baremes. L'any passat n'hi va haver una, aquest any n'hi ha 4 de baremes. I també és cert que se'ns fa més difícil triar. L'estadística, el petit estudi que hem pogut fer, una mica així d'estar per casa, evidentment, és la dificultat que tenen les persones a prendre decisions immediates, no? Vull dir, ens agradaria decidir ja. L'any passat era molt fàcil perquè era o baremo o no baremo. Enguany és vale, baremo, d'acord, però on baremo? I com ens posem d'acord amb els amics? I com decidim? I ens esperarem al cap de setmana per acabar de prendre decisions. I sentir-ho molt, vull dir a tothom que ens està escoltant que això va en contra de la possibilitat de trobar places disponibles, perquè se'ns estan menjant places a cada moment i els primers dies són vitals per poder triar, no? Estirant aquest fil, clar, enguany hi haurà 4 baremes, el 2 de setembre, el 16 de setembre, el 17 de setembre i el 29 de setembre. 2 al Penedès, 2 a l'Empordà. Falten molts dies. Per què insistiu en què triem ara, en què ens decidim ara, si falta molt? Bueno, perquè a l'agost tothom vol fer festa, a l'agost és temps d'altres històries personals, familiars, d'amics, i entenem que abans és uns deures que hem de deixar fets abans de marxar de vacances, no?
Per tant, la campanya aquest any l'hem volgut obrir una mica abans, amb intenció de que a principis d'agost estigui acabada. I per dues coses, per poder fer vacances tots plegats i perquè els cellers, que estan fent un esforç impressionant perquè sigui possible les baremes solidàries, tinguin el temps suficients per preveure la quantitat de persones que han d'acollir, perquè nosaltres sí que hem posat un topall, però millor resulta que aquella barema, en comptes de tindre 100 participants, doncs en té 80. O resulta que hem d'obrir 10 places més perquè, bueno, això no ho podríem fer teòricament, perquè l'overbooking no està previst, però sempre val la pena tenir aquest temps de marge per saber en què podem jugar, no? Per tant, el mes d'agost serà temps de vacances i temps d'acabar d'afinar. El 2 de setembre, el 16 i el 17 i el 30 de setembre, perquè d'alguna manera, a veure, la idea és que caiguin en dissabte i diumenge i en aquest cas el 29, com comentaves, era divendres. Però bueno, perquè els companys de l'Espolla, que són els que els hi toca el dia 30, estiguin a casa a l'Empordà. El 16 i el 17 és Penedès. És el cap de setmana dedicat al Penedès, pròpiament dit, en Reventós i Blanc i el celler de Can Credo, de Recaredo, són les dues propostes que fem al Penedès, que animo plenament a fer-ho ja, sobretot perquè són dues marques molt emblemàtiques a casa nostra, amb molta tradició, amb cultura de biodinàmica, i a la gent que ens agrada el món del vi poden ser dues experiències per conèixer molt a fons el que estan fent, molt interessants. Sabem que també estan fent unes col·laboracions per fer un bon tast de vins amb els cellers del seu entorn, i per tant pot ser una experiència magnífica. I obrim campanya el dia 2 amb la vinyeta a l'Empordà, amb una experiència que serà molt en família, molt viscuda des d'un estil de treballar que ells tenen, doncs de fer molts actes, molts events tant solidaris com turístics a casa seva, i fins i tot amb la possibilitat no ho gestionem nosaltres, però la possibilitat fins i tot de quedar-se a dormir, perquè tenen espais. Jordi, recorda'ns, si fem clic en aquesta campanya de micromecenatge per participar en una d'aquestes 4 baremes solidàries, quina experiència viurem? Què ens proposeu? Ja sigui el Penedès, ja sigui l'Empordà, una mica quina és la fórmula de barema solidària? Bé, la barema solidària vol tindre un estil unitari a tot arreu on es faci, tot i que cadascú li posarà la seva nota de particularitat, de personalitat pròpia del seu ADN, això és així. Però sí que la barema en si consisteix en arribar, una benvinguda, amb un cafè, en aquest cas Cafès Novell, que ens ajuda, ens posa el cafè a taula, fem una arribada, ens saludem, ens inscrivim i tot seguit, acompanyats de personal especialitzat, amb voluntaris sommeliers i enòlegs, ens acompanyaran a dins la vinya a tallar el raïm, a tallar per l'exclusió social, però fent coneixement de la vinya, no només anar a fer quilos de raïm, sinó el perquè de com fem les coses. Clar, és una barema curta perquè és una experiència, no estem passant tot el matí a vinya, passarem una horeta. Després d'aquí diem, ja estem, ja acaba l'experiència? No, tot just ara comença l'experiència. És el moment en què el mateix celler ens explicarà el perquè de com fa les coses, per tant anomenem espais de coneixement, punts de coneixement, en el que coneixerem el per què fan biodinàmica i com la fan i quins elements intervenen, per tant, acompanyat dels propis elaboradors, què millor que conèixer per què i com fan les coses, i conjuntament amb això les entitats, Mas Albornà i la Fundació Astrid 21 també ens acompanyaran per poder conèixer els seus projectes de prop, i per tant és un espai de coneixement. I clar, direm, bueno, ara ja hem fet molt de coneixement, ja estem empapats de tot, ja hem baramat, ara què fem? Doncs ara gaudim de les sensacions del món del vi, fem un bon tast. Un bon tast que el mateix celler ens proposa, no dels seus propis vins exclusivament, sinó, com deia abans, dels vins de territori, acompanyat dels seus enòlegs, dels seus sommeliers, de la gent que en sap, explicant-nos exactament el que... Recordo que l'any passat teníem més de 30 referències diferents de vins de territori a Finca Can Parera. Per tant, assegura una experiència brutal, com deia algun sommelier en algun moment, no? De les millors referències de cada una de les cases.
A continuació, dinarem. Dinarem, que també forma part de la recompensa d'haver anat aquell dia a fer la donació. Per tant, amb els millors persones que ens puguin posar un plat de taula, gaudirem doncs, d'un dinar en companyia. I se'ns està preparant alguna sorpresa per acabar la festa al voltant del món de la música. No desvetllo encara què, perquè tampoc ens ho han desvetllat a nosaltres els cellers que ho estan preparant, però que ens estan dient que farem alguna actuació molt coneguda. Ho anunciarem en el seu moment, quan ens ho expliquin també nosaltres, perquè els cellers també ho estan treballant en el seu ritme, no? Quina aportació es demana per aquest pack de barema que ens proposaves? Anar a passar aquest dia a Vinya, la donació és de 35 euros. I després, a partir d'aquí... Complementat amb altres propostes i experiències, no? Exacte. Si a més vols tenir l'ampolla de vi que aquell dia baremaràs, doncs que la presentarem a l'abril de l'any que ve, doncs en aquest cas has de sumar-hi 15 euros, per tant és una proposta de 50 euros, i la proposta màxima és un tas maridatge que inclou, evidentment, el dia de la barema, inclou l'ampolla de vi i inclou després, el mes d'abril, ser un VIP i fer un tast d'aquells vins que han sortit de la barema de les 4 baremes. Un tas maridat, en aquest cas, amb un restaurant, amb especialistes que ens puguin fer el maridatge per posar un platet que combini amb aquests vins, que ho estem treballant, que properament serà notícia, i creiem que serà una experiència, torno a repetir la mateixa paraula, brutal, perquè la proposta que tenim entre mans en aquest moment, que encara no podem desvetllar, és d'altíssim nivell. Empreses, entitats, grups també hi poden participar d'una forma diferent en aquesta segona barema solidària? Sí, la barema solidària està oberta a tothom i la participació pot ser de moltes maneres diferents. Evidentment pels ciutadans, pels particulars, pels amics. Tenim formes individuals, en equip, grups de 5, grups de 3 persones. Individualment pots sumar tants clics com vulguis i per tant vindrà 10, 15 persones, en família amb els nens de la unitat familiar, no emportar-te tot el veïnatge a la barema, però sí que pots vindre tu amb els teus fills tranquil·lament, amb un pack família, que és un preu molt interessant perquè surt per 90 euros una mitjana de 4 persones per família, que està bé. Estem parlant dels nanos que tinguin menys de 12 anys, també estem parlant de que si ve un adolescent de 17 o 18 ja l'hem de considerar com a tot arreu adult, no?, en aquest cas, però sí que hi ha estructures i packs molt diferenciats. I també animar el món de l'empresa a fer el que s'anomena el team building, els equips d'empresa que construeixen llaços entre l'equip treballador i enforteixen les relacions perquè treballar sigui una acció més feliç i més productiva alhora, i això cada cop més ho estan fent més empreses. Ja en tenim unes quantes apuntades que venen amb equip d'empresa i, per tant, benvinguts. És una manera de col·laborar, tant si ho paga individualment o a mitges o ho paga totalment l'empresa. I, per tant, en aquest cas, que es posin en contacte amb nosaltres perquè possiblement per afegir 15 persones de cop d'una empresa el model no serà exactament el que plantegem a la web, no? I, evidentment, també continuem pensant que el patrocini per totes aquelles empreses que s'hi sentin a prop, que tinguin ganes de col·laborar en un projecte de territori, de vi, de sector, que és el que volem que sigui barema solidària des de les Terres de l'Ebre fins a l'Espolla, no? Volem que sigui de tots i sigui un projecte de vi i, per tant, el patrocini que cada cop s'hi enganxa ho visualitzen més empreses, ni molt menys estem al cap del carrer. Volem que els top 10 del món del vi també ens acompanyin i aquests els hi fem fins i tot la crida des d'aquí. Cada barema solidària és única i irrepetible. És un projecte que va començar l'any passat a Finca Can Perera. Enguany hi ha 4 cellers nous i diferents que participen i l'any vinent seran uns altres, no? Per tant, no ho deixis per l'any vinent si et fa gràcia descobrir Can Credo, Reventós i Blanc, el celler cooperatiu de l'Espolla o la Vinyeta, perquè no repetiran. Aquesta és la intenció, que cada any siguin propostes noves i diferenciades. Ja tenim alguna proposta de cara a l'any que ve, que enguany podem dir que Gramona és un patrocinador d'enguany i possiblement la seva voluntat i les seves ganes és de ser l'any que ve. I aquest model
pensem que es pot repetir amb altres cellers patrocinadors d'enguany, que l'any que ve puguin ser o puguin tenir prioritat. No vol dir que sigui un absolut, perquè evidentment hi ha una manera de fer barema solidària i aquesta barema ha de ser acceptada per tothom. No el fet de ser patrocinador dona peu directament a fer la barema solidària que tu vulguis, però si realment t'adaptes al que és el model barema solidària, nosaltres estarem encantats de tindre patrocinadors d'un any i baremadors, cellers baremadors l'any següent, no? És un model que s'està acceptant força bé. Jordi, en aquests temps que corren la transparència és molt important i Barema Solidària n'ha fet bandera des del primer dia. De tots els fons que es recaptin, quin tant % real va destinat a les dues entitats d'aquesta convocatòria? El projecte es basa en la plataforma de Goteo, micromecenatge, en el qual cada dia podem veure en transparència absoluta el que s'està recaptant, el que els donants particulars aporten. Això per nosaltres forma part de l'ADN del projecte. També forma part, i en la pàgina web nostra podem trobar exactament com es distribueixen el repartiment d'aquesta donació, i sempre hem dit, i no ha variat de l'any passat, estem parlant del 60% que va dirigit a les entitats directament, amb diner, amb aportació dinerària. Hi ha un 20% restant que el que els reservem per poder fer una formació en temes de captació de fons al territori. Per tant, enguany hi haurà 2 formacions, una al Penedès i una a l'Empordà, perquè totes les entitats del territori hagin o no guanyat el Premi Barema Solidària tinguin la possibilitat d'augmentar els seus coneixements en aquest àmbit i, per tant, fer els seus projectes de captació de fons i, per tant, augmentar el retorn al territori i, per tant, augmentar les missions que cada una de les entitats té dintre del seu àmbit, no? I després aquest 20% restant, hi ha un 5% que la plataforma Goteo ens demana per poder cobrir els seus costos, i el 15% que queda aquí a l'aire doncs, simplement és per garantir doncs, que una part de la logística de l'esdeveniment doncs, pugui ser pagada, no? Temes de comunicació, alguns aspectes de personal, que evidentment és molt més elevada, però per això comptem amb els patrocinadors, que els patrocinadors el que fan possible és la sostenibilitat del projecte, perquè els professionals que hi treballen durant tot l'any doncs realment no podem plantejar que sigui una acció exclusivament de voluntariat. Trobareu tota la informació a baremasolidària.org o a goteo.org. Feu-hi un cop d'ull, que val molt la pena aquesta segona edició de la Barema Solidària. Jordi González, gràcies per acompanyar-nos i sort en aquesta campanya de micromecenatge. Moltes gràcies i esperem estar amb vosaltres per donar-vos la notícia de com farem el Tas Maridat. Ja hi podeu comptar. Us esperem. Gràcies.